Bona tarda, com esteu? Avui s'ha desvelat el secret més ben guardat de la política catalana dels últims temps. El president de la Generalitat, Artur Mas, firmarà dissabte, a les 10 del matí possiblement, el decret de convocatòria de la consulta del 9 de novembre. Quin pot ser el contingut d'aquest decret i què pot passar un cop estigui firmat? Ara en parlem amb el catedràtic de Ciència Política de la Universitat Pompeu Fabra, Ferran Requejo. Molt bona tarda, Ferran. Bona tarda, Tian. Bona tarda. El Ferran Requejo ve pràcticament directe d'aquesta reunió que hi ha hagut aquest matí al Palau de la Generalitat. El president Artur Mas s'ha reunit amb el Consell Assessor de la Transició Nacional, de la que en forma part el Ferran, i després és quan s'ha informat de la signatura d'aquest decret dissabte, segurament això que dèiem al voltant de les 10 del matí. Farà la signatura el president envoltat dels partits que donen suport a la consulta. Després al vespre, per cert, la Mònica Terribas l'entrevistarà aquí a TV3. Suposo, Ferran, que avui en aquesta reunió s'han dit coses que no ens deus poder dir, perquè hi ha una part, diguéssim, de discreció en els treballs que heu fet al Consell Assessor. Sí? No, si ens ho pots explicar tot, doncs, escolta, encantats de la vida. Una reunió, diguéssim, una mica, diguem-ne, de tancar una etapa de les tasques, de les feines que hem fet al Consell, que ens vam comprometre a fer una sèrie d'informes, concretament 18. Això, els últims els vam entregar a finals de juliol, per tant ha sigut una etapa, diguéssim, tancada ja, i havíem de parlar amb el president, que és el que ha vingut avui a la reunió, de què passa en el futur amb el Consell, si es dissol, si no es dissol. Finalment ens han proposat que no es dissolguessin, que estiguéssim allà, entre altres coses, diem, de la transició nacional, i la transició nacional no s'ha acabat. I, per tant, en fi, també tots nosaltres unànimament ens hem ofert a seguir per si el govern té a bé, doncs, en fi, demanar algun tipus d'assessorament, d'informe, esperem que més petits, diguéssim, o de, en fi, de consells o de... I que segurament en els propers dies i setmanes poden ser recomanacions o peticions bastant urgents, diguem-ne, en funció de com vagin desenvolupant els esdeveniments. Sí, perquè previsiblement a partir d'ara, ara vol dir de la setmana que ve, és a dir, ja, el ritme del procés i de la política en general s'accelerarà. És a dir, que en poc temps passaran bastantes coses. I com aquestes coses són en diverses direccions i venint de diferents fonts, bé, doncs serà una etapa bastant, diguéssim, densa de decisions, de reaccions, etc. Comentem, doncs, tot aquest panorama que tenim per davant, començant per aquesta data, el dissabte. Per què aquesta data? Bé, això és una data que ha triat el govern. O sigui, que nosaltres no tenim res a veure, és una data que han triat, suposo, per una sèrie de criteris, diguem-ne, en funció de quin és el més convenient per als interessos de la Generalitat i del procés des de la perspectiva catalana. És un temps que controlava el govern, per tant, ell ha administrat com li ha semblat. Per exemple, per explicar-ho a la gent, avui acaba un ple del Tribunal Constitucional. Es volia evitar fer-ho avui perquè no estés reunit el Tribunal Constitucional, no fos cas que ja aprofitessin la vinentesa. Demà no hi ha Tribunal Constitucional, però demà compareix Jordi Pujol al Parlament de Catalunya, amb la qual cosa no semblava que fos la millor data. Hi ha Consell de Ministres al matí. Hi ha Consell de Ministres al matí. I ens anàvem al cap de setmana, per tant, el més lògic era que fos dissabte, tenint en compte que Artur Mas serà entrevistat en aquesta casa dissabte mateix i diumenge té una entrevista també a la Sexta amb Anna Pastor. Aquest era el marge que quedava. Per tant, s'assigna el decret aquest dissabte. Què hem d'esperar? Què hi ha d'haver-hi en aquest decret? Hi ha molta atenció posada sobre aquest decret. Què ha de contenir aquest decret? Aquest decret conté dues coses, bàsicament. L'objectiu, que és convocar la ciutadania de Catalunya pel 9 de novembre amb una consulta, a partir de la pregunta que ja se sap, aquesta doble pregunta que van pactar els partits polítics, i a més, de l'objectiu hi ha el mètode, el com es fa això, és a dir, de totes les qüestions, podríem dir, de desplegament logístic perquè aquesta consulta finalment es faci amb totes les garanties procedimentals, organitzatives, que hi hagi les meses constituïdes, el cens, els locals, quins són els locals, diguéssim, electorals, que hi hagi una comissió de control, que la llei
que ve a ser com una junta electoral, no? Perquè amb un procediment electoral o de consultes, etc., sempre sorgeixen, diguéssim, en la campanya un tipus de controvèrsies, de problemes, que es presenten recursos per part dels diferents partits i algú té que, en fi, solucionar, no? És un òrgan administratiu, etc. Aquestes coses estan regulades. Això estarà concretat, en aquest decret? Sí, home, s'ha de tenir en compte que organitzar una consulta sembla fàcil dir-ho, però no deixa de ser una cosa una mica complexa, que mobilitza entre 45 i 50.000 persones. O sigui, imagina't, no sé, el camp del Barça, mig ple i mig buit. Doncs bé, la part mig plena, però plena, sense seients buits, és totes les persones, diguéssim, que estan involucrades, siguin de la pròpia administració, funcionaris, dels Mossos d'Esquadra, etc., com, sobretot, de la ciutadania que pren part a formar part de les meses electorals, etc. Per tant... També ha d'explicar com es comptarà, com es farà el recompte, com es comptaran aquests sí, no, sí o no... Com es comptarà? Bé, el que té que regular és quin tipus de vots seran sí, quin tipus de vots seran no, quin tipus de vots seran nuls, quin tipus de vots són en blanc, és a dir, que no hi hagi dubtes en les taules, per exemple, en el moment de fer el recompte, com si diguéssim. Clar, per exemple, la doble pregunta és vostè vol que Catalunya esdevingui un estat i la segona pregunta és en cas de vot afirmatiu, vostè vol que sigui independent. Posant per cas que un ciutadà voti que sí a la primera i no voti res a la segona, s'ha d'aclarir això on va, si va als nuls, si va als sis o on va. Ho poso com a exemple tonto, però això s'ha de tenir en compte. Hi ha una casuística de sí, no, no sí, tal, en blanc, tatxat, que vol dir que és nul. O algú que digui que no a la primera i sí a la segona. Bé, tot això s'ha de tenir previst. Previst perquè, clar, això no pot quedar a l'arbitri de cada taula, de cada mesa electoral, perquè això seria una font de recursos, en fi, no. Tot això ha de quedar procedimentalment ben establert i clar. S'ha especulat molt aquesta setmana sobre si aquest decret no només contindrà la convocatòria de la consulta tal qual hauria de ser o estava previst fer-la, sinó que hi podria haver-hi algun tipus de joc, o no de joc, de maniobra perquè es pogués fer la consulta, però no amb les condicions que s'havien pensat fins ara, sinó amb les condicions noves, no sé. Alguna sorpresa en aquest decret? Això no ho sé. Fins aquí no... Jo no l'he vist, el decret. Això és el decret, el decideix i el presenta exclusivament el govern. I és un secret bastant ben guardat que només el govern coneix. Això ho sabrem dissabte. Sí, la reunió a l'ambient del Consell Assessor, no dic només entre els assessors, dic també perquè crec que hi havia la vicepresidenta, hi havia el president, hi havia el conseller Gordó, hi havia el conseller Homs. Què es palpava, tenint en compte que l'acceleració dels ritmes de la política catalana són imminents a partir de dissabte? Bé, es palpava un ambient, com si diguéssim, de presa de decisió. Jo, la veritat, he vist el president amb molt bona forma i amb un convenciment, no només ell, sinó la resta de membres del govern que estaven presents, amb un convenciment de quins són els passos a fer i quines són les, podríem dir, les reaccions o estratègies a prendre, diguem-ne, en els propers dies, també en funció de variables que ara no es coneixen, que és les reaccions del govern central, les reaccions d'altres actors, si intervé el Tribunal Constitucional, com és previsible, de les reaccions dintre del propi sistema de partits de Catalunya, etc. Però, vaja, jo crec que està... Tu has percebut que hi ha una previsió de llums llargues dels diferents escenaris, què fer en cadascun d'aquests escenaris, diguem-ne, per entendre'ns. Sí, tenint en compte que les llums llargues a vegades il·luminen zones de la carretera que no estan ben il·luminades perquè ningú les coneix. Tampoc l'altra part de contratante tampoc les coneix totes. És a dir, que tothom es mou amb una informació incompleta. Però ja dic, he vist una actitud com ja era previsible, d'altra banda, molt conscient, molt ferma i molt racionalment pensada. Anem a analitzar els possibles escenaris que ens trobarem a partir de dissabte. Una possibilitat, que sembla que té poques opcions, però podria ser, és que es pogués votar el 9 de novembre i es pogués fer la consulta. Això encara és possible.
Oh, i tant. No l'hem de desestimar. No, i tant. O sigui, escenari número 1, votació 9 de novembre. Quan el president de la Generalitat diu que s'ha de fer amb totes les garanties democràtiques possibles, què hem d'entendre per garanties democràtiques possibles? Quines són aquestes garanties? Són les garanties que passen amb les democràcies avançades, és a dir, que procedimentalment el com fer-ho, les regles estan clares, de manera que el resultat que surt d'aquesta consulta és, diguem-ne, no qüestionable. No es pot deslegitimar. Per tant, són garanties de caràcter legal, són garanties de caràcter, diguéssim, procedimental i de caràcter, diguem-ne, administratiu, en el sentit això que dèiem abans de la comissió de control sobre tot el procediment. Que s'assembli una mica a les eleccions, o que s'assembli una mica al procediment que hi ha hagut amb altres conceptes d'altres països. L'últim, el d'Escòcia, fa molts... Ningú qüestionava el mètode, el com. Això estava acceptat, estava arreglat, estava perfectament pactat i pautat. Per tant, el resultat, sortís que sí, sortís que no, era un resultat legítim. Doncs bé, en la consulta de Catalunya, diguéssim, tenim el marc legal, en principi és la llei de consultes, mentre estigui aquí, un decret de convocatòria que, en fi, emplaça la ciutadania pel 9 de novembre i, de moment, hem d'avançar pas a pas i ja veurem què passa, però, en principi, el govern jo crec que ha d'anar clarament a la convocatòria i a posar tots els estris, tota la logística perquè aquesta convocatòria s'acabi realitzant, que és una logística que ja està preparada, o sigui que ja està organitzat. La màquina està a punt. La màquina està a punt, però si aquesta logística no es pot posar en pràctica al 100%, posem, és a dir, si hi ha algun ciutadà que no pot anar a votar, per les raons que siguin, si els Mossos d'Esquadra reben l'ordre de precintar les urnes, pel que sigui, és a dir, si això no pot passar, la reacció del govern i dels partits, quina hauria de ser? No fer la consulta? Si no hi ha aquestes garanties, és no fer la consulta? Bé, això és una cosa que han de decidir ells. Jo et puc donar la meva opinió modesta, diguéssim. Jo crec que la consulta s'ha de fer amb totes les garanties. Entre altres coses perquè des del món internacional una consulta que no quedi procedimentalment clara, etc., per exemple, que hi hagi dubtes de la seva legalitat i, per tant, els partits que haurien de votar que no, per entendre's, que havien de recomanar que no al seu electorat, no recomanin que votin que no, sinó simplement diguin que la gent no vagi a votar perquè això no serveix per res, etc. O sigui, si la participació és baixa, si el marc legal és qüestionable, el resultat és fàcilment deslegitimable, amb la qual tu estàs cremant una possibilitat que tens que al final no et serveix. I, per tant, això és la meva opinió, és a dir, que això s'ha de fer amb totes les garanties perquè tingui una... Ara, consultar, el que queda clar és que la ciutadania de Catalunya serà consultada. Això sí, sigui el 9 de novembre, sigui un altre dia, amb un altre mètode, diguéssim, que ara hi entrarem, suposo. Ara hi entrem. Clar, aquest altre mètode podria ser que no es pogués fer la consulta tal com estava plantejada i, per tant, anéssim, per exemple, al que s'ha parlat també moltíssim, que són les eleccions plebiscitàries. Com serien unes eleccions plebiscitàries? En què consisteixen unes eleccions plebiscitàries? Formalment, eleccions plebiscitàries no existeixen. Això és com si diguéssim un concepte una mica més polític que no pas formal. Unes eleccions voldria dir unes eleccions al Parlament de Catalunya, com totes les que hi ha hagut, les 8 o 9 que hi ha hagut, en la qual els partits polítics que estan a favor del procés cap a poder votar i cap a la independència, a la campanya electoral posen com a punt, podríem dir, estrella de la campanya, encara que després parlem també d'altres coses, però com a punt estrella que si ells guanyen, si aquests partits que donen suport a la independència guanyen, iniciarien el procés de la independència. Per tant, aquestes eleccions al Parlament sortirien, diguéssim, farien les vegades de la consulta que prèviament, amb aquesta hipòtesi que estem fent, no s'ha pogut fer.
O sigui que les eleccions substituirien a la consulta. Per tant, hi hauria un resultat democràtic de la ciutadania expressada en termes d'independència sí, independència no, perquè ara ja no es posaria en la campanya electoral dels partits que es vol votar. Això ja es va fer fa 2 anys, el 2012. Ara ja seria el següent pas, que seria independència sí, independència no. Per tant, si els partits es presentin junts, separats, això ja és cosa d'ells, guanyen, els partits que donen suport en això, hi hauria una legitimació democràtica que reforçaria molt el procés, perquè una mica molts agents i actors, institucions, etc., estrangers, internacionals, el que estan esperant és que hi hagi un pronunciament de la ciutadania. És a dir, que no hi hagi només un pronunciament del Parlament, sinó que sigui un pronunciament de la ciutadania directe, diguéssim. Per tant, això, en cas que el resultat electoral fos favorable als partits que recolzen la independència, reforçaria molt la posició no només del govern de la Generalitat, sinó que reforçaria molt el procés mateix. És a dir, que si es va per aquesta segona via, el govern de Madrid tindria un problema més gran que el que té ara, perquè tindria el mateix problema, però que, a més, l'opció de la independència ha estat reforçat, ha estat recolzat per una majoria dels ciutadans, cosa que en una democràcia, sobretot en les democràcies més civilitzades, diguem-ho així, les més avançades, té una força contundent. Perquè una convocatòria d'unes eleccions, com que és una convocatòria d'unes eleccions normals, no es podria recórrer ni prohibir ni evitar per part de l'Estat. En principi no, perquè a més això, la repercussió internacional que pot tenir suspendre unes eleccions amb un procediment, podríem dir, formalment impecable, és totalment corrosiu pel govern central. Això no crec que s'atreveixin a fer-ho. Dius que si hi hagués una majoria dels partits que advoquen per la independència, després això donaria peu a una declaració unilateral. Però no hauria de ser immediata, no? És a dir, si la legislatura dura 4 anys, la declaració la poden fer al cap de 4 anys. Sí, home, 4 anys ho veig molt llarg, també. Però mentrestant tu defenses que es faci alguna cosa. Això torna a ser la meva opinió. És a dir, que si es guanyen aquestes eleccions, en fi, no és el meu punt de vista només, és un informe que hem fet en el Consell, que és el del procés constituent, que és una mica posar les bases de tot aquest procés. Hi hauria, diguéssim, un moment, just després de les eleccions, si guanyen els partits que estan a favor de la... haurien de fer algun tipus de declaració, nosaltres en diem declaració solemne, no li diem, no és la declaració d'independència, declaració solemne dient que ara iniciem el procés de la independència. I oferir al govern central un procediment de negociació. Però no de negociació per 4 competències i tal, no, és la negociació ja per la independència. Si no es diu que no, com és previsible que no entrin en aquest tipus de lògica, aleshores s'obre un camí de que el govern està legitimat, ja no per fer declaracions d'independència, no per declarar, sinó per fer-la, la independència, per proclamar la independència. I l'opinió personal meva és que una proclamació vol dir la desconnexió. A mi m'agrada parlar del concepte de desconnexió. Hi ha un moment en què les institucions catalanes hauran de desconnectar de la legalitat espanyola i de les institucions espanyoles. És a dir, el que digui el Tribunal Constitucional espanyol a nosaltres no ens afecta, perquè això és legalitat espanyola, nosaltres només obeïm la legalitat del Parlament. Aquest és un moment decisiu. Per tenir èxit en aquest moment, tu has d'estar ben preparat. I per estar ben preparat, tu has de tenir tota una sèrie d'estructures, tota una sèrie de disposicions a nivell econòmic, fiscal, de la seguretat, del poder judicial, del que són els recursos d'energia, de les telecomunicacions, d'aigua... Que et permetin aguantar fins a ser reconegut internacionalment. I això paral·lelament s'ha de fer amb una forta, crec, una forta campanya internacional. Jo, si es va per la via de les eleccions, seria molt obert a tot el món. Diu, mira, escolta, nosaltres en guanyem tal i farem això. El difícil pel govern, que això són... El lideratge és clau en aquesta segona etapa, és decidir
és decidir el moment. Potser el més complicat políticament és la gestió del temps. Per això et deia, jo crec que no es pot fer immediatament, perquè tu has de proclamar la independència quan siguis capaç d'aguantar-la i desenvolupar-la. Perquè al final del dia, diguéssim, el dret internacional, el que és la parafernàlia del conjunt de les nacions, estats, etc., al final, si tu aguantes una cosa, acabes aconseguint-la. O sigui, és una qüestió més de poder fàctic que no pas de lleis. El dret internacional s'acaba sempre acomodant a la realitat. Per tant, aquesta realitat, si tu la vols fer, diguéssim, d'una manera fàctica, l'has de fer en un moment quan tens les garanties, les màximes garanties, encara que sigui el 70%, encara que no sigui el 100%, per això sempre és complicat, de que això ho podràs aguantar i desenvolupar. Per tant, que la Generalitat sigui el poder polític a Catalunya, en el territori, sigui el poder polític, ja no depengui del poder polític espanyol. No sé si ens podríem agafar el que va dir ahir el president dels Estats Units, Barack Obama, i va fer una intervenció al Consell de Seguretat, al plenari de les Nacions Unides, i va dir això. Creiem que el dret fa la força, que les nacions més grans no haurien d'intimidar les més petites i que la gent hauria de poder escollir el seu propi futur. Són veritats simples, però han de ser defensades. Clar, això, vist des del punt de vista de Catalunya, doncs estava parlant d'Ucraïna, aquí. Però vist des del punt de vista de Catalunya podria haver-hi molta gent que digués, mira, doncs això és exactament el que s'està defensant aquí. Sí, passa que el president Obama s'està referint a estats ja constituïts. Per això deia que si Catalunya es constitueix en un estat fàctic, etc., i és capaç de passar, diguéssim, aquesta prova, que és la prova decisiva, aquesta desconnexió és una desconnexió exitosa, diguéssim, jo crec que actors com el president Obama s'acabaran acomodant a aquesta realitat. Tu vas parlant contínuament de desconnexió. Hem dit, molt bé, consulta 9-N, si no pot ser una opció, són aquestes eleccions plebiscitàries, però tu dius l'altra opció, que lliga amb aquesta desconnexió, és desconnexió i referèndum. Sí, bé, això és... Primer, és al revés del que ens plantegem ara. Ara els partits majoritaris, diguem-ne, es plantegen farem un referèndum i després la desconnexió. I tu dius, hi ha un moment que es pot fer al revés, que desconnectin els partits primer, però després se sotmet a referèndum de la gent. És a dir, és posposar la decisió aquesta democràtica que legitima, sobretot amb ulls internacionals, etc., a després de la desconnexió. O sigui, primer la desconnexió i després... Això és un escenari més. És un escenari que, ni jo ni el Consell recomanem, perquè té molt més riscos, perquè et falta el pas previ de la decisió, però bueno, com a escenari més s'ha de contemplar, entre altres coses perquè sembla que a Catalunya algunes forces polítiques els agradaria més anar ja directament per aquesta via. Personalment crec que no és la més adequada perquè implicaria que tu fas coses decisives quan encara no ets prou fort. I, per tant, té més riscos d'èxit. Això ho dius per qui parla de desobediència civil? La desobediència civil té alguna mena de fonament jurídic, fins i tot? Desobediència civil és un concepte diferent. La desobediència civil és un concepte que, de fet, ve dels Estats Units, del segle XIX, que vol dir que en cas que uns ciutadans considerin que una llei està pensat per lleis, és injusta, aquests ciutadans la desobeeixen dintre, sense qüestionar el sistema. Sense qüestionar l'ordenament jurídic, qüestiones una llei en concret. Qüestiones alguna llei, una o més d'una, però un tema determinat, i per tant no la compleixen. Però, clar, assumeixen que si l'incompliment de la llei implica una penalització, com acostuma a passar, doncs ells ja estan d'acord amb això. Però normalment això es pensa per aspectes puntuals, no per aspectes... Però en el cas concret de Catalunya, quan es parla de desobediència civil, seria desobeir una llei concreta. Quina? O una sentència concreta, la del Tribunal Constitucional. Però, en canvi, no qüestionar la resta del marc jurídic. Pregunto, Bé, els que diuen desobediència civil, crec que el que voldrien impulsar és que la consulta del 9 de novembre
digui el que digui el Tribunal Constitucional, el govern espanyol, etc., s'hauria de fer igualment. S'hauria de fer igualment. Això ja ho hem parlat abans, que jo crec que això té més riscos que no pas... Amb l'inici de la desobediència civil al segle XIX als Estats Units, que és desobeir una llei, aquí seria desobeir una sentència d'un constitucional. Efectivament. En aquest sentit. Ho dic perquè també de desobediència civil n'hem vist, no? Darrerament, perquè intentar evitar desnonaments, en el fons, és desobediència civil, també. Bé, sí. Tot el que sigui qüestionar la implementació, la posta en pràctica de normes legals, com si diguéssim, té un component de desobediència, de dir, no, escolti, jo això per aquí no hi passo, jo això em nego, sigui a pagar no sé què, sigui a això, marxar d'una casa quan no sé què, però insisteixo que això normalment és per aspectes puntuals de polítiques concretes, no és normalment per canviar tot un sistema polític. Però ara, marxant de la consulta, tenint en compte que fer lleis normalment és una cosa que porta el seu temps i és més feixuga, i que estem en un moment en què el món evoluciona molt ràpidament, és possible que en les nostres democràcies ens trobem cada vegada més elements de desobediència civil en el sentit de forçar a canvis legislatius que potser els parlaments triguen més a fer que no pas la societat? És possible, perquè les societats cada cop són més complexes, hi ha més coses, més variables, més elements a tenir en compte, hi ha més actors, o sigui, hi ha més interessos, hi ha més valors, fins i tot, en joc, com si diguéssim, i, a més, cada cop hi ha una consciència més gran de que les democràcies fins ara s'han desenvolupat amb un nivell de participació ciutadà baix. Normalment, hi ha algunes excepcions, hi ha democràcies liberals més participatives que altres. En el cas espanyol és molt poc participatiu, perquè la Constitució espanyola del 78 restringeix molt l'ús de referèndums, d'iniciatives legislatives populars, etc. És com una mica desconfiada respecte a la participació de la ciutadania. Jo crec que la tendència és una mica al revés. O sigui, d'articular procediments, mecanismes que aquesta ciutadania s'expressi, diguéssim, articulant-la, això sí, amb el que són les institucions del propi sistema de les democràcies. Però incrementant, jo crec que hi ha un dèficit participatiu clar en bona part de les democràcies occidentals, i amb l'espanyola hi ha un dèficit més que clar, diguéssim, és de les més, podríem dir, restrictives de la política comparada amb aquest aspecte. O sigui, per tant, si el dia 9 de novembre la consulta no es pot fer i s'agafen les urnes i es treuen al carrer i que la gent voti al carrer, això podria ser un cas de desobediència civil, però no ens portaria al reconeixement internacional, que és el que es busca per després legitimar el procés. No, clar. Si suposem que això ho fa una organització, no sé, que no és el govern, organitzacions civils, això s'assemblaria una mica a les consultes que es va fer fa uns anys, aquelles que van començar d'Arenys de Munt, i que això és una iniciativa, podríem dir, ciutadana, però des del punt de vista, podríem dir, polític, jurídic, formal, no té cap tipus d'efectivitat, diguéssim. Per tant, ara ja jo crec que ja no estem aquí. Ja hem de buscar procediments i, en fi, processos que comportin algun tipus de conclusió, podríem dir, fàcticament, que sigui una resolució de temes. Sí, per tant, tu series... La teva visió, diguéssim, com a expert seria anem al 9N amb la voluntat de fer una consulta. Si no hi ha aquesta consulta, les eleccions plebiscitàries com a procés més ben ordenat, diguéssim. Sí, de llums ni curtes ni llargues, són unes llums intermitges aquestes, perquè estem parlant a 2 o 3 mesos vista. D'acord, però encara no has perdut l'esperança de fer la consulta, tu? No, perquè depèn de moltes coses. És a dir, si es presenta el recurs per part del govern central, que es presentarà de manera immediata, el Tribunal Constitucional pot fer diverses coses. El que és una mica, si se'm permet, demencial, és que en una democràcia liberal que es basa en un dels principis fonamentalíssims d'aquestes democràcies, és el principi de separació de poders, resulti que el govern central ja estigui dient què és el que farà el Tribunal Constitucional. Quan encara ni existeix la llei, diguéssim formalment, ni s'ha presentat un recurs, ni res. Això és una càrrega de profunditat sobre
diguem-ne, la qualitat de l'estat de dret espanyol, que és un estat de dret bastant d'opereta en aquest sentit. Quan un tribunal tan important dins del sistema no està legitimat, és bastant incomprensible, per exemple, que amb les declaracions que hi ha hagut aquests dies del govern de Rajoy sobre el que ja farà el Tribunal Constitucional o la vicepresidenta, aquesta noia, la Soraya, el president del Tribunal Constitucional no hagi reaccionat. El prestigi de la pròpia institució. Això seria inconcebible en altres democràcies avançades. Diu, escolti, vostè calli en el govern. Això ho decidirem nosaltres de la manera que voldrem i en el moment que voldrem. Per tant, això és un indicador, diguéssim, de la baixa qualitat de la democràcia espanyola. I Montesquieu s'està regirant en aquests moments allà on sigui, diguem-ne. Una cosa més. Si Rajoy vol resoldre el problema, tu has dit que hauria de buscar fórmules, com ara una paraula que he descobert, que és aquesta que dius de consucionalisme. Fórmules de consucionalisme. Havíem sentit federal, consucionalisme és una cosa, és un terme que no havia sentit mai. Consucionalisme. Consucionalisme. Sí, això és una paraula rara, diguem-ne, una paraula bastant estranya, però que es fa servir bastant amb els anàlisis polítics internacionals, diguéssim, de política comparada, etc., per expressar que un tipus de possible solució, si hi hagués voluntat política per part del PP i del PSOE, que això és parlar una mica en aquests moments de política ficció, seria introduir, això que les famoses terceres vies, una manera d'introduir terceres vies seria partir que una democràcia complexa, que és plurinacional, que és plurilingüística, que hi ha diferents cultures, que és molt més complexa la democràcia espanyola, o sigui, la societat espanyola, no, la societat espanyola és més complexa que no la societat alemana, per exemple, que és molt més uniforme. Doncs bé, per tal d'articular aquesta complexitat, hi ha unes institucions que diuen en una democràcia el principi de majoria no sempre és el millor principi si no es combina amb un altre principi igual d'important, que és el principi de consens entre majories i minories. Això de constitucionalisme, que és aquesta paraula rara, es pot traduir com democràcies de consens. Què vol dir això? Doncs que en les pròpies institucions ja es parteixi que abans de fer una decisió, aquesta decisió no l'ha de fer la majoria, a seques, sinó que ha de ser una decisió entre majories i minories. Perquè si no, la decisió no es pot prendre. És a dir... La qual cosa també pot ser que lenteixi decisions. I és més lent. Però quan surt està molt més legitimat. Això ho tenen, per exemple, a Bèlgica. Per entendre'ns, el Tribunal Constitucional, el que fa de Tribunal Constitucional a Bèlgica, ja sabeu que a Bèlgica hi ha els valons i els flamencs. Doncs bé, la meitat dels components són d'un valons, diguéssim, i l'altra meitat són flamencs. Per tant, això s'articula... Si no es posen d'acord, allò no va endavant. A vegades es passen mesos sense govern, Sí, correcte. Però això a vegades és per una altra cosa. És pel sistema de partits, que això és una altra història. Això de Bèlgica és el més complicat de tot. Un dia em van dir, és molt interessant que els catalans us aficioneu. Això m'ho va dir un belga, un politòleg belga. És molt important que us interesseu per Bèlgica, perquè així, si ho enteneu, podeu venir aquí i ens ho expliqueu, perquè nosaltres no ho entenem. Però és un principi, diguéssim, o per exemple, el govern mateix. El govern està format per majories i minories. O, per exemple, en el Parlament, o sigui, per definició, això, o sigui que no pot ser només d'uns i no els altres. O en el Parlament, quan s'està discutint una llei, ells tenen el que en l'argot polític es diu el procediment de timbre d'alarma. És com si hi hagués un timbre. Llavors, quan una minoria es veu afectada per el contingut d'un projecte de llei, que ho estan discutint, encara no és llei, és com si toqués el timbre i allò es paralitza i s'ha de tornar a renegociar. Per tant, és més complexa, però bé, té el factor positiu, podríem dir, és que la legitimitat final de les decisions preses per les institucions tenen una acomodació molt més gran a la complexitat nacional, lingüística, etc., de la societat que regula. Però això, en aquest cas, Rajoy, per exemple, hauria d'acceptar de perdre la majoria absoluta que ara té.
No, pots tenir majoria absoluta. No, perquè pots tenir... Però qualsevol decisió l'has de prendre d'acord amb Catalunya i País Basc, per exemple. O sigui que la majoria absoluta no és suficient. La majoria absoluta no és suficient, sinó que ha de tenir, diguéssim, una participació de les minories. Això és política ficció per la cultura política espanyola. Això es podria combinar, aquest tipus de democràcies de consens, i a Bèlgica ho fan així, o també a Suïssa, amb un sistema territorial federal. O sigui, es pot combinar federalisme o confederalisme amb això, amb democràcies de consens. És a dir, solucions institucionals n'hi ha a la política comparada. O sigui, no hem d'inventar cap sopa d'all, diguéssim, n'hi ha. Ara, parlar d'aquests termes, estic segur que el govern central, això de constitucionalisme, no sap ni què és. Un cop algú va dir això del timbre d'alarma com a procediment del Parlament belga, etc., en el Congrés de Diputats, i es va armar allà un liu total, dir, home, ara tocarem timbres i no sé què. O sigui, en fi, això està molt a fora, podríem dir, del marc mental, de les neurones, podríem dir. No tant, a vegades insisteixo, que a vegades no és tan important allò que es diu, sinó des de les plataformes mentals des d'on es diu el que es diu. És a dir, canviar les plataformes mentals és complicadíssim. A vegades els continguts poden negociar-se i tal, però canviar les perspectives, diguéssim, teòriques que cadascú ha anat aprenent de petit, podem dir, socialitzant-se amb determinat... Això és el que és més complicat, per tant, a mi em fa ser completament escèptic a trobar per la via aquesta que se'n diuen les terceres vies, escenaris intermitjos per, solucionar d'una manera, podríem dir, realista, plausible i estable el tema de la plurinacionalitat espanyola, perquè crec que la cultura política tant del PP com del PSOE, francament, no donen gaire de sí. Ferran, els catedràtics de política tindreu molta feina en els pròxims temps perquè ens haureu d'ajudar a entendre moltes coses que passaran, moltes situacions que es generaran i que demanaran aquesta visió de coneixement del que passa pel món. Si vols, presenten el llibre blanc, el llibre blanc dels informes del Consell Assessor, amb 1.000 pàgines. 1.000 pàgines? Te les pots anar llegint. Però estaran a l'abast de tothom, aquests informes? Sí, bueno, ja ho estan. Ja ho estan perquè estan penjats a la web. Es fa, com si diguéssim, la publicació en forma clàssica de llibre. Hi haurà, sembla ser, un volum molt gros, diguéssim, que són tots els informes, sense tocar ni una coma, tal com han estat, que són 18 informes, això són més de 1.000 pàgines, diguéssim, i després el govern ha fet, redactat pel propi govern, és a dir, que no del Consell, ha fet com un resum de totes aquestes 1.000 i pico planes. Això serà com un volum més petit i fins i tot crec que estan pensant en un tipus d'encara tercer document que serà com més àgil, perquè la gent que vulgui llegir poc, com si diguéssim, i anar al gra. Una cosa que van fer els escocesos, que va tenir molt èxit, que és fer pregunta-resposta. O sigui, moltes preguntes que es fa la gent. Què passarà amb la seguretat social? Què passarà amb la dependència i les pensions? Què passarà amb, jo què sé, l'Europa? Què passarà... Tot això contestat d'una manera molt breu, quasi a nivell de Twitter, diguéssim, a nivell de molt poques paraules, pocs caràcters, contestat d'una manera, podríem dir, amb rigor i basada també en els nostres informes, els informes del Consell, tot una regla al voltant de 100 preguntes bàsiques, que això serà, no és el llibre blanc, això serà com una derivada, diguéssim, com un tercer, diguéssim, producte que el govern està elaborant. Doncs tindrà èxit, el tindrem a la tauleta de nit per anar consultant i per anar entenent el que va passant. Ferran, moltes gràcies. Aquest aplaudiment pel Ferran Requejo. Ara farem una pausa, però ja ens espera l'Antoni Bassas. Hem de fer la seva crònica de la setmana. Amb què s'haurà fixat aquesta setmana? De seguida ens ho explica ell mateix. No us en donareu? I tornarem a seguir.